Les agraeix l'intent de sempre dir-nos què hem de fer des de l'oposició, però crec que el que vostès haurien de tenir en compte és que normalment corrupció i economia funcionen conjuntament i no en plan positiu en els dos casos. A mi em preocupa que hagués dit si hagin dit coses de l'última notícia, del tema d'aquestes vivendes que s'han comprat en càrrec a projectes de cooperació, i sobre aquest he vist risses, però no contestacions. Mire, això anava a creació de pous. La pregunta és, que la segona frase d'Agua para Todos és dinero para mis amiguetes? Perquè això és el que ha passat. Vol dir que este és el model i esta és la causa que volien el gran trasbassament perquè havia mucho dinero para mis amiguetes? Contesten, per favor. Contesten. I contesten també. Si s'ha donat justificació i s'ha dit que això està ben justificat, o bé repliquen, diguen que no, o bé demanen responsabilitats. Van a demanar responsabilitats, van a donar explicacions, van a investigar a veure què ha passat, i això és la meva pregunta. Senyor Blasco. Moltes gràcies, senyora presidenta. Donarem totes les explicacions que faci falta. A vostè, des de luego, si vol també les donarem. Però la primera que li hem de donar a vostè és que vostè s'està fent ressò d'una informació que és falsa, tendenciosa, que ha sigut ja expressament dit que és falsa i tendenciosa, i vaig a dir-li, vostès se fiquen sempre a la ola d'un muntatge que així ja és conegut. És a dir, en Espanya es dona la situació que el socialisme espanyol està en caiguda lliure, que el socialisme valencià està en descomposició, planteja una manipulació davant de l'opinió pública i els que li fan l'ola mediàtica entren en ella i vostès, com a borregueix darrere, a seguir-li la pista. I això és una vergonya que vostès ho plantegen aquí. Quan vostè vulga, se'n ve a la conselleria, li deixaré tot l'expedient i després a veure si té valor de vindre així i dir m'he fet còmplice d'una mentira, d'una maniobra absolutament tendenciosa i vinc a demanar-li disculpes a vostè i al govern de la Generalitat per la forma exemplar en què s'està treballant en la cooperació valenciana.